La història de la granota. La granota d'en Tim, farcida d'arròs, petita i desmanyada, però bonica de debò, era una nit repenjada a la vora del llit, quan, quin ensurt, va sentir un crit. Eren uns ratolins, i d'un foradet de la pota rossegaren l'arròs de la pobra granota. «Si us plau», digué la granota, «que algú ensargeixi el forat, que l'arròs es vessa pel llit i aviat m'hauré buidat». Llavors hi va entrar silenciosa la gata i va agafar la granota perquè feia olor de rata. Com corria la rata! La granota com tremolava! Com botava i rebotava! I mentrestant l'arròs se n'escapava. Quan de farciment ja en quedava ben poc, la gateta revoltosa es va cansar del joc. Va deixar la granota i va sortir a passejar. «Si us plau», digué la granota, «que algú em sargeixi el forat». Però en Tim va trobar arròs a la cadira de l'habitació i en va seguir el rastre que baixava pels esglaons. I al final va trobar la granota, buida i queixosa, sobre l'estora de l'entrada de boca terrossa. «No la podem tornar a farcir d'arròs», digué en Tim. «Els ratolins l'arrossegaran encara que la cosim». I llavors la van farcir en petits retalls de tela, la van omplir molt bé perquè quedés ben plena. Van sargir el forat que havien fet els ratolins i la van repassar molt bé per fora i per dins. Ja no és una granota feble i espantada, ara és una granota valenta i ben plantada. I si aquells ratolins hi tornen alguna nit, tindran tal ensurt que cauran del llit. Aviat descobriran el seu gran error. Amb el farciment nou, la granota els farà por.